Molló presenta En el nom del rock. Hola, què tal? Benvinguts a aquesta nova edició d'En el nom del rock, la 28a i última d'aquesta temporada a Ràdio Sant Quirze. Us parla Quim Mollor. I Déu-n'hi-do quina temporada hem tingut, eh? Ha passat de tot, coses bones, coses no tan bones i coses per oblidar. Avui farem una mica de resum de tot el que ha passat, especialment en aquests darrers mesos en què, francament, pensava que la temporada hauria quedat ja finiquitada per tot el tema de la crisi de la pandèmia. Però no, des de que el Carlos em va dir un dia «Tio, intentem gravar els programes des de casa, aviam com queden». I, doncs bé, no només s'ha pogut continuar fent programes, sinó que, a més, han estat els que millor acollida han tingut, cosa que, de veritat, us agraeixo molt. Els vostres comentaris i suggeriments han estat moltes vegades el punt de partida dels temes que hem abordat en aquestes darreres edicions, majoritàriament bastant temàtiques. També hem pogut escoltar temes com el que avui comencem aquí a la 90.9 de la FM i radiosantquirze.cat per internet. Escoltem a la Janis Joplin i Cosmic Blues. You better live your life, and you better love your life. Oh, baby, so
you did. Oh, baby, yes, you did. I said, they're always gonna hurt you. I said, they're always gonna let you down. I said, everywhere, every day, and every way. Oh, honey, what you hold on to, it's gonna move. I said, it's gonna disappear when you turn your back. I said, you know it ain't gonna be there when you wanna reach out and grab on. Wow, babe. Wow, babe. Wow, babe. Oh, but keep trucking on. Wow, yeah. Wow, yeah. Wow, yeah. Wow. Uf, quina veuassa, la Janis. No podíem acabar una temporada sense tornar-la a escoltar. Aquest passat 2 d'octubre vam rebre la visita aquí als estudis dels germans Castillo, el Jordi i el Marc, amb el Rubén Badenas, o sigui, els Morgan Jr., que van venir a presentar-nos, com ja és costum, en primícia, el seu darrer àlbum, Altenhauser. Un disc molt potent, que encara estem assaborint. Però com aquesta gent no paren ni quan dormen, ja estan preparant el llançament del següent àlbum, que es titularà Soak Test, del qual ja hem pogut gaudir de 2 temes amb 2 videoclips brutals, el En Flames i el Runes. Videoclips que podeu veure a través de la pàgina de Facebook del grup i de la pàgina de Facebook d'En el nom del rock, també. Bé, si és que encara no ho heu fet, que ho dubto, perquè amb la quantitat de visites que reben, penso que ja els heu vist tots, els que em seguiu, però bueno, és igual, torneu-los a veure, que valen molt la pena. Va, i afanyeu-vos que se us gira feina, perquè ben aviat sortirà un tercer senzill acompanyat d'un altre clip dirigit també pel Marc Castillo, que no deixarà ningú indiferent, ja us ho ben asseguro. Per tant, és per mi un privilegi presentar-vos en rigorosa primícia, una altra vegada, el tema Ulls. Voice que s'han trobat amb altres
els Morgan Jr. des del seu proper àlbum que veurà la llum al mes d'agost. Aquesta pandèmia els hi ha fotut les gires de presentació de Tannhäuser que tenien prevista així molt en l'aire, com a tants altres grups, però bueno, han aprofitat el temps per anar preparant Swag Test. Com us he comentat al començament, aquesta temporada i des del confinament de casa he fet una programació bastant temàtica cada setmana, com la que vaig fer dedicada als que van estar els millors guitarristes del món i que malauradament ens van deixar abans d'hora, com per exemple el Brian Jones dels Rolling Stones, un autèntic geni multiinstrumentista que va muntar una banda per donar sortida a tot el seu potencial creatiu, però que ràpidament es va avorrir i que va morir al cap de menys d'un mes després de sortir dels Stones, a l'ofegar-se amb 27 anys a la piscina de casa seva a Sussex. Aquesta és almenys la versió oficial. Bé, i no falten tot tipus de teories conspiratives. Bé, escoltem el 2000 Light Years from Home, Rolling Stones.
Aquesta temporada també vam retre un homenatge al gran Quentin Tarantino, un director que ha demostrat tenir sempre ull per inserir peces musicals i aconseguir crear un determinat ambient, forjant bandes sonores eclèctiques mitjançant cançons de tots els gèneres que han fet lluir més els seus personatges i les seves trames. Tarantino sempre fa referències a totes aquelles coses de la que és molt fan a les seves pel·lis. Per exemple, a Malditos Bastardos i a Deep Proof fa unes picadetes d'ull al licor típic de Tarragona, el Chartres, un licor típic de les festes de Santa Tecla i que antigament es fabricava allà a Tarragona. Per tant, és una beguda molt nostrada, especialment pels tarragonins, de la qual el propi Tarantino sempre s'ha declarat molt fan. A Malditos Bastardos apareix una ampolla a una estanteria d'una taverna durant un tiroteig de metralladores. I a Deep Proof ho fa més evident encara i ho fa molt visible en un tumultuós i viciós bar de carretera mentre va sonant el Gipster dels T-Rex. Just a vampire for your love, and I'm gonna
Un dels capítols d'aquesta temporada va anar dedicat a fer un repàs general al moviment musical, social i cultural, el grunge. Part del gènere de música alternativa nascuda a finals dels anys 80 a Seattle. També és conegut com el so de Seattle, des dels seus inicis, passant per al seu moment de màxima esplendor i la seva evolució cap a allò que la gent anomena el post-grunge. Generalment produït per les bandes formades pels antics membres d'aquells principals grups que ho van aclaparar tot. Les característiques d'aquest so són les seves guitarres brutes i distorsionades, les bateries pesades i les lletres angoixants. A principis dels anys 90 fou quan aquest moviment gaudí de més èxit comercial arran de la publicació de Nevermind de Nirvana i Ten de Pearl Jam, del qual escoltem Alive. Oh
Dins dels episodis temàtics que he fet aquesta temporada, potser un amb el que més bé m'ho vaig passar preparant-ho va ser el dedicat al glam rock. Aquell moviment sorgit al barri del Soho de Londres a finals dels 60, interpretat per uns músics que portaven robes i maquillatges espectaculars, botes de plataforma, eren així com d'estil molt andrògin. El glam rock va popularitzar músics com ara Sweet, Slade, David Bowie, Gary Glitter, T-Rex, i va tenir una forta influència sobre d'altres bandes com Queen o Kiss. I mira, aprofito l'avinentesa per recordar Steve Priest, el baixista i fundador de Sweet, qui va morir fa un parell de setmanes, concretament el passat 4 de juny a l'edat de 72 anys. Escoltem-los, Fox on the Run. Com veieu, ha estat aquesta una temporada diferent. Els esdeveniments que hem viscut ens ha fet canviar del tot els nostres hàbits. Hem deixat uns per recuperar uns altres. En el meu cas he tingut temps per fer tot el que m'agrada fer i que em permeti gaudir sense sortir de casa. Per exemple, repassar la meva col·lecció de vinils i gaudir-los escoltant-los. Cosa que habitualment no acostumava a fer gaire. Uns dies, doncs mira, per la comoditat que suposa connectar a l'Spotify o endollar un pen al PC o simplement per manca de temps. D'entre tots aquests discos, recordo una tarda que vaig al·lucinar tant com el primer dia que el vaig escoltar.
M'estic referint al Dark Side of the Moon de Pink Floyd. Escoltem d'aquest àlbum, que no pot faltar a cap casa, Use and Them.
Un altre dels hàbits recuperats, en el meu cas, per exemple, ha estat el de la lectura. I mira per on que, amb tota la que està caient, i no se m'acudeix res més que tornar a llegir el llibre aquell de George Orwell, el 1984, fins al punt que em va impactar tant que fins i tot vaig somiar una nit visquent en aquell escenari. Bé, no gaire lluny del que tenim ara, també cal dir-ho. Fins i tot es parla de nova normalitat. No sé què vol dir això. Bueno, en realitat crec que quedaria millor dir-li anormalitat. Bé, em recorda una mica la neollengua, tot plegat. Però bueno, després d'aquella mala experiència em va venir una idea, fer un programa amb els principals èxits d'aquell 1984. O sigui, el real, no el del llibre, on la música estava prohibida, tret de la militar, clar. Escoltem de la banda de Mildesbra White Snake el Slide It In. Un altre dels programes que més bons records guardo, sobretot pel que representa per mi, és el que vaig fer sobre els concerts de la meva vida. Va ser una edició totalment autobiogràfica on vaig estar repassant i recordant amb molt de carinyo els concerts que he gaudit en directe al llarg de la meva vida fins ara. I com ja vaig deixar constància, del que millor record guardo és el dels Green Day, 1 d'octubre de 2009, acompanyat per la meva filla de només 13 anys en aquell moment. Va ser el primer de tots els que van venir després amb ella. Vaig gaudir tant per la banda, o sigui, la complicitat amb el públic, el so, l'ambient,
com veient-la a ella en un estat d'eufòria com mai l'havia vist. Bé, escoltem-los. 21 Guns. Do you know what we're fighting for? When it's not worth dying for, does it take your breath away and you feel yourself suffocating? Does the pain weigh out the pride and you look for a place to hide? Did someone make you run inside? You're in ruins. Lay down your arms, give up the throw up your arms into the sky. You and when you're at the end of the road and you lost all sense of control and your thoughts have taken their toll, when your mind breaks the spirit of your soul, your fate walks on broken glass and the hangover doesn't pass. Nothing's ever built to last. You're in ruins. Lay down your arms, give up the fight. Everybody, throw up your arms into the sky. You and I, get those hands up in the air. Did you try to run your own when you burned down the house at home? Did you stand too close to the fire like a liar looking for forgiveness from a One, 21 guns. Lay down your arms, give up the fight. 21 guns. Throw up your arms into the sky. 21 guns. Lay down your arms, give up the fight. 21 guns. Throw up your arms into the sky. You and I. One, 21 guns.
Bé, doncs ja hem arribat al moment d'acomiadar-me per avui i per tota la temporada a Ràdio Sant Quirze, fins al proper setembre. Bé, no obstant, no descarto anar fent podcast per iVoox, que d'aquí a setembre és molt temps i no es poden perdre els bons costums. Abans de plegar avui, vull agrair el suport i els ànims sempre del director de la casa, sempre molt atent en tot moment, el Sergi de Dios. També, i com no podia ser menys, del nostre tècnic, el Carlos Cerqueda, que sempre està el tio al peu del canó. I també vull tenir un especial agraïment al Xavi González. Xavi González és un dels motors més actius de la casa, sobretot en la gestió de la web i totes les xarxes socials. També com a tècnic, cada vegada que se l'ha requerit. És una llàstima que no pugui estar actualment amb nosaltres. Et trobem a faltar, Xavi. I tant de bo tornis. Bé, doncs avui em vull acomiadar amb un excel·lent músic, encara que musicalment mai em vagi cridar massa l'atenció, tot i que li veia un saber fer i estar que m'atreia molt. Sempre he reconegut la seva grandesa com a músic i més encara com a persona. Un lluitador infatigable que va perseguir un somni i que el va complir, però que malauradament el passat 9 de juny una puta malaltia, un puto càncer de colon, va acabar amb ell. En assabentar-me de la notícia vaig sentir una enorme tristesa. És d'aquelles morts que saben molt greu. Però bueno, ens ha deixat un testament insuperable. Crec que ha marxat deixant la feina feta, i molt ben feta. Així doncs, us deixo amb Pau Donés i els seus Jarabe de Palo. Duerme conmigo. Gràcies per ser-hi, salut i rock. Busco un lugar en esta ciudad donde esconderme de la corriente que me lleva, río de lava, toda la raza, floto en el tedio, oscuro viaje hacia el infierno. Ese lugar dime la verdad, poco me queda, querría perderme, huir para siempre, echar a volar, lluvia de otoño, qué tarde llega, aquí en la arena que me rodea, crezca la hierba, dime la verdad. Y descubrir que algo se mueve junto a mí y decidir sobre la marcha dónde ir y despertar, abrir los ojos y encontrar que nada sigue igual, igual, igual.